Mira, jo, a veure, la fe en Jesucrist el que per mi suposa com una font d'amor. I aleshores jo, quan tinc necessitat de que algú passa alguna cosa i penses, ostres, com actuo, recorro a la fe i veig que amb l'amor normalment t'ajuda molt a tirar endavant, a ajudar els altres, a animar-los i a sentir-te bé tu també, clar, t'anima a tu mateix, perquè és un recurs que un té, una font que estima. I aleshores, amb aquest amor, és el que, per mi, és més el que vull transmetre o sento i que t'ajuda amb el dia a dia. Com m'ajuda? Doncs, m'ajuda a ser més coherent. Primer de tot, clar, jo si vull una cosa i sé com Jesús podria actuar, m'imagino, i aleshores pensant en aquest amor, en aquesta estima, doncs aleshores m'ajuda a ser més coherent a la vida. També m'ajuda en molts moments delicats, que ho passes malament, que tens una sotragada, perquè una malaltia, alguna relació que es trenca que tu no t'esperaves, i després et consoles amb aquest amor que et sents estimat i estimada. També a tenir esperança. També hi ha vegades que jo penso que gràcies a la fe et sents com més optimista, no? I veus les coses d'un altre punt de vista, més plenes, que les persones podem molt, i la fe per mi m'ajuda a això. Coherència, estima dels altres. Jo vaig tenir una experiència amb la meva filla, molt petita, que hagués pogut morir, tenia 4 mesos, i aleshores estava supersana, ni sospitava que tenia res. I clar, i aleshores em deien les persones, com tu pots prendre així? Doncs jo li cantava, estava contenta. Per què? Perquè jo sabia primer que ella em necessitava bé i que a mi, per tant, em necessitava l'amor que jo li havia de donar amb ella, i de bona manera, que a mi no em podia veure ni plorant, ni trista, ni res, perquè jo també tenia dintre l'ànim que m'ajudava a estar així, no? Ni estar plorosa, ni neguitosa, vull dir que sí que ho estava, però potser no ho expressava com hi ha persones que es podien imaginar, que els sorprenia. Doncs jo suposo que la fe amb això em va ajudar molt i t'ajuda. Però és un consol intern, és una cosa interna. Clar, exteriorment no et passa res. No és una força física, ni que penses la puc medir, la puc tocar, vull dir, no. És una cosa que notes, que sents.